El seu Tribunal Constitucional, polititzat fins al moll de l'os, ens va amenaçar de govern si el feia. I tanmateix el van fer. Però sobretot el vau fer. Vau fer un acte democràtic de confiança en nosaltres mateixos, que és el millor que li pot passar a una societat. Vau ser allò que l'Europa democràtica malda per ser, un poble conscient i actiu, pacífic i respectuós, que es converteix en la primera línia de defensa de la democràcia contra tot abús i tot autoritarisme. Vau ser desbordament democràtic. Ho va veure tot el món fa 5 anys. Europa va veure com milions dels seus ciutadans es donaven de baixa d'Espanya. I milers eren agredits de manera violenta per la policia d'un dels seus estats membres. No va dir res. I ara sabem que la pressió espanyola ho va impedir, però va adonar-se efectivament que hi havia un desbordament democràtic. O i tant que se'n va adonar. Deixeu-me dir també a tothom que ens escolti, estiguin aquí o no hi sigui, que tothom tingui clar que els vots que permeten governar les institucions venen d'aquest desbordament. Els vots que avui permeten governar el govern de Catalunya venen d'aquest desbordament democràtic. I per tant és ben normal i comprensible que avui comencem a pensar-nos els que tenen la responsabilitat perquè es posin al servei del que vam definir fa 5 anys.